Acomiadem el mes d'abril amb un dia gris sobre la comarca de l'Horta i continuen sense baixar la guàrdia en aquests 413 dies de pandèmia amb la confiança que aporta el procés de vaccinació i ens ha de permetre obrir la finestra que ens deixa veure el conjunt del planeta, encara que siga des de la nostra geografia més pròxima. El canvi provocat per l'espècie humana és més que evident i amb les dades que tenim hauria de provocar l'interès de tothom, ciutadania i administració. Però fa la sensació que un fantasma recorre aquesta època que ens està tocant viure, del fantasma del curtterminisme. Vivim un moment de crisi accelerada i el que cal fer és tirar la galga, aplicar la raó i el trellat per poder pensar el que convé fer a llarg termini.